José Corbacho ha entrat ballant i fent-se un vídeo selfie al Festival Còmic de Figueres. Mira la gent de Figueres, mira, al Festival Còmic. Oh! Vale, para, que hi ha gent que pensa que està en una discoteca. Tranquil·la, carinyo. L'humorista, amb totes les entrades exaurides, ha ironitzat sobre el casino menestral amb provisionalitat, el seu escenari per a aquesta actuació. El Titín un dia en un bar que em diu «Vols venir al Festival Còmic de Figueres?» Digo, va, digue'm dia i hora. Dic, hòstia, doncs vinga, aniràs al casino menestral figueren. Dic, hòstia, això sona superguapo, casino menestral figueren. Dic, hòstia, acaba de caer el muro de Berlín, no? Ha estat un dissabte amb més humor de micro. A la Cate, els millors moments diran su galera, amb una clara advertència inicial. Quiero deciros que me ha dicho mi abogada que os advierta que ningún hombre cis heterosexual ha sufrido daños durante el proceso de investigación y desarrollo de este monólogo. El que havia de ser un dels grans moments del festival, l'actuació al Castell de Sant Ferran de la companyia Cirque in Extremista, s'ha hagut de suspendre. El vent ha impedit que s'enlairés el globus aerostàtic d'on havien de penjar els artistes. Centenars de persones havien pujat al castell i hauran d'esperar en una propera edició per veure l'espectacle èxit. D'aquest dissabte queden els bons moments a la Rambla, on s'han pogut veure de nou espectacles com Limo, de Vitali Josén, i les microrepresentacions de Fanzini Produccions i Medio Teatro. Aquesta penúltima jornada havia començat als Caputxins amb un tribut a Joan Capri, amb l'especialista Teresa Serés i el punxavinils figuerenc Ricard Seieres. Algun disc ha sortit divertidament ratllat. 6 de vitamina D, Josep 6 de vitamina D, Josep 6 de vitamina D. Senyor, casant-se, treballant, casant-se, home que és casat i té 6 criatures, no té temps de